la del bo. Después, mira de la iglesia San Nicolau. Mira. La charra. El tauló també va? Per fer una tota. No, és Sant Esteve, perquè quan em toca l'Edith l'ha vist. El tauló no fa molt temps. Però que té una cosa. Ara que està tot bé. Si no tens el tauló... Mira, Santa Mònica també es veu. Es veu tot. La cosa també és. La cosa de la cúpula de la basílica. El cúpuli. La cúpula blava y al costat. La charramos solemne. Sí. Es que cuando las cosas son gratis, como que suelen ser mejor, ¿sabes? La campana y la ducha lo pasaba por la película.